Hola, soc la Carla Simón i estic fent aquest vídeo perquè malauradament avui no podré assistir en aquest acte tan bonic que esteu fent. M'acabo de mudar a París, justament vaig arribar ahir i estic fent aquí una residència de guió i estic escrivint el meu següent projecte, per tant no podia viatjar. Però faig aquest vídeo per donar-vos les gràcies perquè estic molt contenta i molt orgullosa de rebre aquest premi alumni de la meva universitat. Crec que és molt bonic que s'hagi creat aquest premi per tal de donar reconeixement a la gent que ha passat per allà. A més, m'honra molt rebre'la en aquest any en particular, que l'Autònoma fa 50 anys. Per mi és com molt difícil resumir en poques paraules el que significa l'Autònoma, perquè van ser uns anys que vaig viure amb molta intensitat i que recordo amb molt d'amor i molt de carinyo i que realment em van formar no només a nivell professional sinó també a nivell personal. Recordo que em vaig plantejar anar a una escola de cinema quan vaig acabar el batxillerat i vaig decidir primer passar per la universitat. Crec que va ser una de les millors decisions que podia prendre perquè realment a l'Autònoma jo vaig aprendre com a llegir, a pensar, a reflexionar, a tenir un esperit crític, a escriure, a interpretar, no? I crec que això és una cosa que et queda per sempre i que en aquests anys de formació, quan ets jove, és crucial, no? A més, crec que l'Autònoma ofereix una vida universitària infinita. Jo recordo que la vaig aprofitar molt intensament, tant a nivell anava al grup de teatre, hi ha moltes opcions de voluntariat, recordo l'escola oficial, l'escola d'idiomes, també vaig estudiar idiomes allà. Llavors realment van ser uns anys on no parava i feia moltes coses dintre de la universitat. I a més també crec que és una de les úniques o poques universitats que té un cinema dintre de la universitat i això per mi va ser superimportant perquè en aquesta sala vaig veure pel·lícules que després han estat molt importants a la meva vida a nivell de referents i d'inspiració. Per mi la sala de cinema de l'Autònoma era un lloc on em vaig passar moltes hores. I no només això, no? A part de tot això hi ha també la gent que coneixes que després et continua acompanyant fins al punt que ara mateix el projecte que estic escrivint l'estic escrivint amb un amic de l'Autònoma que vam estudiar junts i realment tant a nivell personal com professional la gent que vaig conèixer allà em continua acompanyant, no? Llavors això, jo crec que van ser uns anys molt importants, sobretot per identificar el que per mi seria la meva passió i crec que això puc parlar en nom de segurament molta gent que ha passat per allà, d'entendre a què és el que et vols dedicar i per què vols fer aquesta feina i formar-te, no? Llavors, això és molt, molt bonic rebre aquest premi i és molt significatiu per mi també després de que l'Autònoma fos un lloc tan important per mi. Així que moltíssimes gràcies i us envio una abraçada des de París.